El Museu Valencià d'Etnologia inaugura dues exposicions. No ho havíem fet, crec que mai, i possiblement no ho tornarem a fer en molts anys. No tenim pólvora per carregar aquest tipus de carcasses en el museu. Però bé, feia falta fer-ho. Feia falta fer-ho perquè entenem que és important confrontar dues realitats properes, properes en el temps. No fa ni 50 anys els valencians se n'anaven a Europa i ara ens arriben a Europa altres ciutadans d'altres països, no? I enfrontar-les per tal de que fem una reflexió sobre el passat, per entendre que nosaltres també vam eixir fora i que aquesta reflexió sobre el passat ens il·lumine, entre cometes, una miqueta al present i ens ajude a projectar un futur, en aquest cas, si és possible, més solidari. Més solidari seria la paraula. I aquesta mirada sobre el nosaltres i els altres ens deu fer reflexionar i vull recordar que estem en un museu d'etnologia. Ho he dit moltes vegades que som un museu de persones, no som un museu d'objectes bonics. Tenim objectes, alguns són molt bonics, però tenim objectes i fotografies que es feren per a les persones, per a treballar, per a viure, per a conviure, etc. No? Per tant, si som un museu de persones, hem de parlar de les persones i hem d'intentar que aquestes persones reflexionin. Aquesta també és una de les missions dels museus. No? Vull ressaltar que en l'exposició esta d'Arriba Sota en Baix és un treball, jo crec que magnífic, fet en tres comarques valencianes, la Vall d'Albaida, la Costera i la Safor, 11 relats, 11 històries de vida, a través de les quals vegem quines són les motivacions i quines són les causes que van fer aquella immigració. I al costat, aquí, tenim Fronteres d'Europa, que és un relat també tremendo, de tipus del Mediterrani, on altres persones que potser siguen anònimes, però que són persones amb la seva dignitat i, òbviament, que estan lluitant també de vegades fins i tot per salvar la vida. Jo acabo ja perquè no vull estendre molt i acabaré amb una frase que sempre que té una exposició el portem al museu, de Gervasio Sánchez, que dia fa dos dies en el diari d'Aragón, dia això de que a Espanya han llegado 18 refugiados. Parece un insulto a la conciencia. Jo crec que així és. Moltes gràcies. Xulíssima, de Vicent Andrés Estelleres, que diu valencians pels roses de Berenguer. Esta frase és una de les primeres que ens trobarem quan vam començar a treballar en l'exposició de valencians i valencianes a Europa. Esta frase, nosaltres pensem que representa un imaginari de les persones valencianes que anaven a treballar a Europa, que eren aquelles persones que anaven sobretot a França a treballar en la Verema. Però quan vam començar a ficar el cap en el projecte, descobrirem la gran diversitat d'oficis, de treballs i de països als quals anaven els valencians. I com, si la Verema estava en una part del segment migratori, que representaria aquells treballs agrícoles de llarga, de curta durada, temporers, allò que en francès s'anomena saisonners. En l'altra part del segment de la migració, de la biografia migratòria del País Valencià, estarien les migracions de llarga durada, estem parlant de 30-35 anys, amb contractes, sobretot en fàbriques i en indústries més voluminoses. I tot i que no estem en un, no parlem d'un període molt remot en el temps, la veritat és que no és fàcil trobar una xifra global de migrants, no? En primer lloc perquè moltes de les persones que varen eixir ho varen fer a títol personal, amb passaport de turista, o bé per el tema de reagrupament familiar, i per tant no varen passar pels circuits oficials que regulava l'Institut Espanyol de Migració. D'aquesta manera, se parla d'un volum global de 2,5 milions de persones que varen eixir d'Espanya entre 1950 i 1973, però de les quals solament passaren per el filtre de l'Institut Espanyol de Migració al voltant d'un miler de persones, la qual cosa vol dir que es manegem en una ombra de dades que no és fàcil esbrinar quanta gent va eixir d'una manera o d'una altra i menys encara
si volem concretar valencians i valencianes. No tenim les dades disgregades per província. Això que està dient, en dades percentuals, per exemple, sabem que el 60% de les persones que anaren a treballar, per exemple, a Bèlgica, estaven fora de les dades oficials o no passaren per els filtres de la migració assistida. No? I una cosa pareguda passava en Alemanya, no? I el cas més extrem és Gran Bretanya, que s'arriba a dir que el 92% de les persones que van anar a treballar allí ho van fer al marge del circuit oficial. Nosaltres treballant des d'aquest museu i treballant des d'una perspectiva antropològica, el que sempre hem privilegiat, perquè a més tenim la certesa de que és així, és treballar des de la perspectiva, des de la mirada dels subjectes socials, és a dir, dels actors socials que viuen els fenòmens. Perquè pensem que donen una aproximació més fidel al que ha passat, perquè ens interessa l'univers dels discursos, és a dir, com les persones han valorat aquell fet que han viscut. Respecte al context en el qual s'inscriu aquest moviment migratori del qual estem parlant en l'exposició, jo crec que és important destacar alguns elements clau. No? En primer lloc, el país portava des de la postguerra, des del final de la guerra, una política econòmica autàrquica, que l'únic que feia és que l'economia pràcticament no cresquera, que això creava fam, que creava pobresa, i precisament la migració era com la vàlvula a partir, gràcies a la qual molta mà d'obra ha baixat del país. Un altre element important a destacar és el fort creixement de l'Europa central i del nord, que necessitava molta mà d'obra, sobretot en el tema de l'àmbit de l'agricultura i de la indústria i dels serveis, perquè eren països que estaven creixent fortament després de la Segona Guerra Mundial i gràcies a les polítiques econòmiques expansives que estaven portant endavant i a l'ajuda del Pla Marshall dels Estats Units. I també un altre element que en teoria hauria de favorir, però en aquest moment crucial va provocar un efecte, una solcida molt forta al mercat de treball, va ser el Pla d'Estabilització. Va ser un pla de l'any 59 que pretenia posar l'economia espanyola dins del context de l'economia occidental, però això va provocar en els primers moments una alta xifra d'aturats. I per tant va provocar que també molta gent venia així a buscar-se la vida fora del país. També hi ha fets molt puntuals que afecten al territori valencià, que és la gelada de l'any 1956, que encara que parega una cosa molt conjuntural, va ser una gelada tan important que va gelar sobretot estarongers i segons els investigadors, va provocar la pèrdua més gran de collita de tota la història des que tenim dades. I això, clar, va provocar una gran pèrdua de jornals en el camp i va fer que la gent tinguera que buscar-se la vida, en certa manera, fora del país. Aquesta no és una exposició sobre eixides a terres remotes, ni és només una exposició sobre migracions de llarga durada en el temps. Tampoc no es mostra l'emigració solament per les situacions estructurals desafavoridores, ni el remat se centra en l'emigració organitzada pels estats, amb trens habilitats per al viatge, contractes de treball, revisions mèdiques i barracons comunals per als nous treballadors. Sí que és una exposició sobre moviments migratoris modestos, d'anada i tornada la majoria de les vegades, amb estades curtes, per temporades o anuals, sense massa papers ni incerteses, tot i que de vegades hi havia contractes i permanències més llargues d'allò previst. Moviments on les cadenes migratòries han sigut habituals i els vincles de parentiu i de veïnatge han protegit els subjectes de les adversitats ocasionals.
una migració on el concepte prosperar s'erigeix com a motivació central, tot i no ser-lo. Viví en varios sitios, primero fue en Alemania, en Berlín, en los años del 40, del 41 hasta el 44, luego me llevaron a España y estuve viviendo en el Vedat hasta los 17 años y medio. Y a los 17 años y medio yo me ahogaba en este país y le dije a mi madre, mamá, yo me voy al extranjero. Ella no quería, pero yo me largué. Me tuvieron que emancipar porque no me dejaban salir. Y allí me fui a Alemania y estudié enfermería y de Alemania me fui a Francia. Y si no hubieran sido por situaciones familiares muy especiales, yo me hubiera quedado en el extranjero. Nací en un pueblo de aquí de la provincia, de la Canal de Navarrés, que se llama Chella. En los años 50, a finales de los 50, el 50% de la población emigró. Nosotros no fuimos al extranjero, pero casi, y emigramos a la ciudad. Pero yo solo recuerdo que odiaba Francia porque todas mis amigas vivían allí, se fueron allí. Había gente que emigraba un año o dos años, gente joven, parejas, para coger dinero y arreglarse una casa o aprender un pequeño oficio que no fuera el de labrador. Pero hubo mucha gente que se quedó, gente que se fueron ya con algún chiquillo, que allí tuvieron más, que vivían en casas normales, los hijos estaban escolarizados y los hijos se han quedado allí y ellos volvieron pues ya jubilados. Hay muchos cuentos y la gente cuenta muchas cosas. Mi familia, mi tío se fue a Hannover a trabajar en la Volkswagen y todos los años cuando venía siempre le pedíamos pues el transistor, un disco que aquí no se editaba. Mis primos pues se fueron casi todos para dos o tres años y volvieron pues de fontaneros o de cristaleros y ya pues a hacerse la casa y a vivir aquí. Y muchas amigas mías se quedaron allí y ya prácticamente las vemos en verano. Isabel havia trencat talleres amb el seu novio. Tenia 26 anys i una bona faena. Era encarregada d'una fàbrica de Vímet. Se n'anà cap a Alemanya amb tres amigues. El seu germà va deixar de parlar-li durant tres anys. No li feia goig que se n'haguera anat. Isabel ha estat a Merseburg 39 anys, però tornava tots els anys al poble. Ara viu a Benidorm i continua anant a Alemanya, on conserva molts amics que són més família que els de sang del poble. Isabel diu que ella és d'ací d'allà. Nieves vivia a Sallent i tenia 16 anys quan son pare va faltar. Pagant les medicines, ella i sa mare quedaren endeutades. Deixaren la germana menuda amb uns familiars a València i se n'anaren a Drancy. Una tia seua els va proposar l'anada i es va facilitar l'allotjament els primers dies. La Pompe, l'Església Espanyola de París, aconseguí feina per a elles. Sa mare no haguera tornat a les Terres Valencianes. Ella, després d'un any, no va voler tornar a França.